Aquest divendres s'han posat en marxa dos dels elements més distintius de la campanya de Nadal a Terrassa, la Fira de Santa Llúcia i la pista de gel, que disposarà d'entrades gratuïtes per a escoles, entitats de lleure i de diversitat funcional. Bona nit. El Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del Vallès Occidental, celebrat ahir, donava pràcticament per descartat el projecte d'una ronda nord que unís Terrassa amb Sabadell, seguint el traçat de la B40. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, però, ha anunciat una reunió amb el conseller de Territori, Juli Fernández, el 15 de desembre, per tractar aquesta qüestió i altres aspectes referents a la mobilitat de la comarca. Comença la restauració del mural de Netol. Personal coordinat pel Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica inicia les obres de conservació per poder restaurar una peça única a tot l'estat. Un anunci que va ser pintat als anys 60 i que, després d'ocultar-se durant dècades, ara ha tornat a veure la llum. Ja hem arribat al desembre i els llums de Nadal ja els tenim encesos al carrer. I a Terrassa encara faltaven dos elements tradicionals d'aquestes festes que avui es posen precisament en marxa. Són la Fira de Santa Llúcia a la plaça Vella i la pista de gel al Vapor Gran. Allà hi tenim el nostre company Enric Ventura, que ens farà 5 cèntims de quin ambient s'hi respira. Doncs ara mateix veurà una vintena de patinadors van lliscant sobre la superfície gelada d'una pista de gel que en realitat, fa unes hores que està en funcionament, ha obert portes a les 5 de la tarda i en aquesta primera jornada s'hi estarà fins les 9, que serà l'horari que farà la majoria de dies feiners. Són, com l'any passat, 420 metres quadrats amb capacitat per a 80 patinadors de manera simultània. I no sé si des de casa sentiu el fil musical, va alternant tonades nadalenques amb grups catalans com els Catarres, Buos i Oques Grasses, però també com l'any passat hi haurà moments determinats en els quals s'aturaran també la il·luminació per facilitar que puguin gaudir d'aquesta pista també les persones amb diverses sensibilitats o trastorns de l'espectre autista. I ja que parlem de l'any passat, hem sabut que l'any passat aquesta pista va ser l'atracció nadalenca de Terrassa que va rebre més visitants, gairebé 12.600. I si en certa manera s'està convertint en una tradició del Nadal a la ciutat, també ho estan fent les crítiques cap a aquesta instal·lació. I és que ja n'hem sentit el mateix ple municipal per part del Partit dels Socialistes, criticant-ne la despesa energètica i d'aigua, i també a través de les xarxes socials, on la CUP ha creat comptes en contra d'aquesta pista de gel, criticant-ne també la despesa energètica i, per tant, les repercussions mediambientals, com la inversió econòmica, demanant que els 56.000 euros que costa la instal·lació d'aquesta pista de gel s'inverteixin en l'oficina municipal de lluita contra la pobresa energètica. Sí, com sigui, avui ha arrencat aquesta pista de gel i s'estarà aquí a la plaça Nova fins al 8 de gener. Bé, doncs, ja hem vist els primers patinadors en aquesta pista de gel i també el nostre company Enric Ventura, passant també una miqueta de fred. L'altre element que els dèiem, a partir d'avui, la tradicional Fira de Santa Llúcia ja es pot visitar a la plaça Vella fins al 19 de desembre. A les parades s'ofereixen tot el que cal per guarnir el Nadal. S'hi pot trobar tot el necessari per celebrar aquestes festes. Hi ha figuretes del pessebre, llums, tions, arbres i ornamentació. Com cada any està organitzada per l'Associació d'Amics de la Fira de Santa Llúcia, amb la col·laboració de l'Ajuntament. Un cop acabi la Fira de Santa Llúcia, en començarà una altra, la Fira d'Hivern, que aquest any, com a novetat, es trasllada també a la plaça Vella. En d'altres qüestions, el proper 15 de desembre, el conseller de Territori, Juli Fernández, visitarà Terrassa per reunir-se amb l'alcalde Jordi Ballart. Durant la trobada, els responsables polítics establiran les bases d'un conveni de treball conjunt, tot plegat per permetre a les dues institucions seguir avançant sobre el futur de la mobilitat
al Vallès i a Terrassa. Ballart considera que cal seguir parlant de la possibilitat de crear un enllaç entre la rotonda del barri de Can Roca, on acaba la B40, i la Ronda Oest de Sabadell, ja que, segons l'alcalde, aquesta obra permetria que l'autovia deixi d'acabar el terme municipal en una rotonda en plena trama urbana i, a més, serviria per descongestionar els accessos de la ciutat. Els seus responsables entenen que calen millores en la connexió entre el Baix Llobregat i el Vallès per tal de dotar de competitivitat el territori més enllà de l'àrea metropolitana. I el PSC ha criticat l'alcalde Jordi Ballart precisament per no assistir ahir a la reunió amb el conseller de Territori, Juli Fernández, i els alcaldes de Castellà i Sabadell, Ignasi Giménez i Marta Ferrés. La reunió era previst parlar precisament del projecte de la Ronda Nord. Pels socialistes, l'alcalde ha comès una irresponsabilitat per no assistir a una reunió d'aquesta importància. L'alcalde el que té que fer és donar explicacions. No pot ser que en una reunió tan important per Terrassa no hi vagi ni ell ni cap representant de la nostra ciutat. Jordi Ballart ha d'explicar per què va declinar assistir a la reunió prèvia i per què va decidir d'aquesta manera doncs, no defensar els interessos de Terrassa. Un cop més es constata que el senyor Ballart no està a l'alçada que el seu càrrec requereix i li demanem que sigui responsable amb les seves decisions. Terrassa no es pot permetre deixar passar cap oportunitat. Demà farà un any de l'esfondrament d'un mur de la via de ferrocarrils a l'alçada de la Rambleta del Pare Alegre, que sortosament no va provocar cap víctima. Un any després, encara s'hi fan treballs en aquest mur, ara per reforçar 140 metres de paret. Puja lleugerament l'atur al novembre a Catalunya, amb prop d'un miler de desocupats més en el conjunt de l'Estat. Es redueix de 33.000 persones i se situa en la xifra més baixa en un mes de novembre des del 2007. I en el cas concret de Terrassa, el nombre de desocupats ha pujat en només 11 persones. L'atur a Terrassa ha pujat lleugerament al novembre en 11 persones. És un increment del 0,1% respecte a l'octubre. La taxa d'atur puja una centèsima fins a l'11,28%. En els darrers 12 mesos, el col·lectiu de persones sense feina ha baixat en 156, un 1,2%. A la comarca, en canvi, el novembre ha estat un mes positiu per l'ocupació. L'atur ha baixat en 224 persones, un 0,5%, amb una taxa del 10,2%. En comparació amb l'any passat, el col·lectiu de desocupats ha baixat en 945, un 2%. L'atur baixa en la majoria de municipis del Vallès Occidental. Només ha pujat en 7, entre ells Terrassa, amb increments màxims de 13 persones. A l'altra capital, Sabadell, ha baixat en 88 persones. Montcada, Palau-solità, Podinyà i Ripollet superen la trentena de persones a descens. El recinte firal de Terrassa ha acollit aquest dijous l'acte de graduació 2021-2022 dels graus i màsters universitaris i del diploma sènior en Ciència, Tecnologia i Societat per a majors de 55 anys de l'ESEIAT. En concret, han estat 1.035 els nous professionals de l'enginyeria que s'han graduat formats a l'Escola Superior d'Enginyeries Industrials, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa de la UPC. Els graduats i graduades han completat els seus estudis en algun dels 10 graus i 10 màsters de les diferents àrees. La padrina de la promoció ha estat Clara Prats, investigadora del grup de Biologia Computacional i Sistemes Complexos de la UPC, una de les científiques destacades a Europa en la lluita contra la pandèmia del Covid-19. La Comissió d'Entitats per la Sanitat Pública a Terrassa ha convocat pel 14 de gener una gran mobilització en defensa de la sanitat pública. Els organitzadors preveuen que a partir de les 11 una gran manifestació sortirà de l'estació del Nord per recórrer els carrers del centre. Ja fa dies que les plataformes que defensen una sanitat 100% pública escalfen motors per la mobilització que també interpel·la diversos col·lectius professionals del sector.
Els convocants fan una crida a la unitat amb lemes com les llistes d'espera maten o sanitat pública i universal. La plataforma d'entitats reivindica que el metge de capçalera visiti en 48 hores, que hi hagi pediatres i odontòlegs en tots els CAPs, o també que es millorin les condicions laborals del personal sanitari, entre d'altres demandes. Terrassa participa per primera vegada en la campanya Mercats Sostenibles, adéu als plàstics d'un sol ús, impulsada des de la Diputació de Barcelona, que compleix la seva segona edició. Ho fa a través de l'escola Badruna Vall, que forma part de la xarxa d'escoles per la sostenibilitat de Terrassa i també del Mercat de la Independència. Precisament aquest divendres els estudiants han rebut un diploma de reconeixement de la seva tasca i participació en la campanya. Un dels objectius d'aquesta activitat és contribuir que els paradistes i persones usuàries del mercat redueixin la utilització dels plàstics, especialment els embolcalls d'un sol ús, per fomentar un consum conscient i un model de comerç sostenible. Heu participat en aquesta campanya de la Diputació i això que heu estat treballant aquests dies ho traslladeu a la vostra... És que vosaltres, que d'aquí poc sereu... El patinador Llorenç Álvarez és un dels tres terrassencs de l'any 2022, premis que atorga el Centre Cultural El Social. Avui ens centrarem en la seva figura i com ha aconseguit amb 27 anys tenir un campionat del món a les vitrines de casa seva. Llorenç Álvarez porta patinant des dels 5 anys i als 9 va començar a guanyar títols. La seva mare ja era patinadora i tot aquest món el coneix del néixer. Des de fa 8 anys entrena amb el Club de Patinatge Artístic de Ripollet. Abans ho havia fet al Club Natació Terrassa. Álvarez va assolir l'any passat el màxim èxit esportiu guanyant el Campionat del Món Sènior de Patinatge Artístic en la modalitat de solo dance. Aquest any ha quedat tercer amb la medalla de bronze. Tots dos anys ha obtingut l'or en el Campionat d'Europa. Aquest dissabte recollirà el terrassenc de l'any per tota aquesta trajectòria. Llorenç Álvarez forma part del reduït grup de persones, la majoria esportistes, que rep aquest reconeixement en menys de 30 anys. Em van trucar i em van dir, mira, ets terrassenc de l'any. Vaig flipar-ho moltíssim perquè en cap moment pensava que una persona tan jove i potser amb més mèrits materials, o sigui, esportius, fos terrassenc de l'any, però bueno, benvingut sigui, encantadíssim d'un reconeixement a la ciutat que porto vivint des de... Bueno, vaig néixer aquí, des que era petit, per tant, encantadíssim de rebre'l i supercontent. Ara, amb 27 anys, Llorenç Álvarez ja pensa en tancar la seva carrera com a esportista de competició. De fet, no és habitual arribar a aquesta edat competint. Encara intentarà revalidar el títol de campió d'Europa i recuperar el de campió del món. Un cop pengi les botes, vol seguir dedicant-se al patinatge com a entrenador, jutge o coreògraf, una funció que ja exerceix el Club Patí Matadepera amb algun reconeixement assolit. Hi ha una part que és la de lliure, que és els salts i les piruetes, el que veuríem el mateix a sobre gel, i hi ha la part de dansa, que seria la parella de dansa o el solo dance, que és bàsicament patinar, seria com un ballet sobre patins. La que estic fent ara és la de dansa. Llavors, em sento molt més còmode amb la part artística del patinatge, no tant amb l'acrobàtica i tècnica. Llavors, m'agradaria ser més coreògraf dins del món de la dansa, de patinatge, i no tant tècnic, no tant salts, piruetes, com a entrenador. Per tant, més coreògraf, m'agradaria. Tinc ganes de més, saps? Tinc ganes de que els patinatges, el patinatge artístic espanyol es senti en Catalunya, en què el punt referent, que ja crec que ho és, però sigui més Catalunya, i a partir d'aquí sigui l'epicentre del patinatge quasi europeu. Tot i entrenar a Ripollet, Llorenç Álvarez continua sentint-se molt vinculat a Terrassa, on encara viu. De fet, no descarta que en un futur la seva carrera professional es quedi a la ciutat. El Terrassa Futbol Club rep aquest diumenge a les 12 del migdia la visita del Mallorca B en partit de la segona federació. L'equip agrenc vol reenganxar-se a la zona alta i surt com a favorit davant d'un rival que ocupa la zona de descens. El Terrassa ha canviat aquesta setmana l'escenari habitual al municipal de Can Anglada pel camp Les Fonts Artur Travessa per preparar el partit de diumenge contra el Mallorca B. Els balears, amb només 9 punts, ocupen llocs de descens i semblen un bon rival per sumar un nou triomf a casa i així fer bo l'empat d'Eivissa de fa una setmana. Els de Jordi López busquen reenganxar-se a la zona alta. Són vuitens amb 17 punts, a 6 del playoff descens. Toca no perdre més punts abans del Nadal. Sí, jo crec que si seguim en aquesta línia i quan recuperem també els jugadors que estan tocats, doncs podrem seguir jugant molt bé i crec que podem arribar en bona posició al Nadal.
I ara, clar, hem de fer això, hem d'anar a casa i guanyar aquests 3 punts. Són els partits trampa. Per nosaltres, diria que és ara mateix el partit més important de l'any, perquè al final és un equip que ve de baix, que la dinàmica no és bona, nosaltres sí que tenim la situació o la dinàmica bona, i això pot d'alguna manera, a nivell mental, no estar al 100%. Per tant, portem tota la setmana treballant en aquest sentit, de donar-li la màxima importància al partit, de saber que és un equip bo, que és un filial de primera divisió, que és un equip amb jugadors de bon nivell, és un equip que està molt necessitat de punts, és un equip que al final competeix bé i que ens ho posarà molt difícil. Malgrat els canvis d'escenaris d'aquestes últimes setmanes, el tècnic del Terrassa ja ha posat el compte enrere per tornar a l'Estadi Olímpic i confia en poder estrenar-lo la darrera setmana de competició d'aquest any. Crec que seria una barbaritat anar a jugar a l'estadi sense haver entrenat en aquella setmana a l'estadi, quan és un context tan diferent, quan és un camp totalment nou, crec que seria, com et dic, jo crec que no seria l'ideal, ni molt menys, ni el correcte. No depèn de mi. Veurem els plaços que es donen, confiem, hem de confiar. Al final jo crec que les coses van anar a bon ritme. Per rebre el filial del Mallorca, Jordi López només en recupera el central Fran González. Segueixen sent baixes Jordi Cano, Diego Garzón, Adri Vivi. L'alacantí Juan José Lidón Rocamora serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. A la tercera federació, el Sant Cristóbal jugarà també al municipal de Can Anglada, però a les 5 de la tarda. Rep la visita de la Grama, de la Fundació Grama, amb l'objectiu de trencar la ratxa d'empats de les últimes jornades. Bé, doncs hi ha problemes tècnics per seguir amb la informació. El que farem és acabar aquest informatiu avui aquí. Sàpiguen que poden seguir-nos en tot moment a través del terrassadigital.cat i les xarxes socials. Que passin un bon cap de setmana i també un bon pont.